tothom. Jo només unes breus paraules per donar-vos les gràcies per la vostra assistència, també donar les gràcies als que participeu en la presentació del llibre. El llibre forma part d'una col·lecció que es diu Periodisme i Drets Humans, i jo crec que la pròpia col·lecció ja és una declaració de principis. Està editat el llibre i la col·lecció per l'editorial Octaedro i la Fundació Periodisme Plural. I el que pretenem és aprofundir en aquells temes centrals de la defensa dels drets humans. Jo crec que el periodisme en profunditat, com el llibre que ha fet Pau Gerai, és un bon instrument per lluitar contra les idees preconcebudes, els prejudicis, i en el cas que avui ens ocupa, també és una bona eina per lluitar contra el racisme. És una lluita desigual, perquè en aquests moments, no, del Twitter i els clics i fins i tot també d'algunes portades absolutament desenfocades i desafortunades, doncs és una lluita difícil. Però nosaltres creiem que és una lluita a llarg plaç, una lluita de fons, i que la nostra voluntat és insistir en el periodisme en profunditat. No? El treball que ha fet el Gerai ha sigut testimoni durant molts mesos i fins i tot més d'un any. És un treball rigorós, a fons, que té, com veieu en el llibre, el treball de camp tant a Barcelona com al Senegal, és a dir, un treball molt en profunditat. No? I creiem que això, que és una pluja fina, que és una cabera de fons, és l'única possibilitat que tenim de trencar aquests prejudicis i aquestes idees preconcebudes. Per part meva, res més, el Gerai té avui la doble funció de moderador i d'autor del llibre. Jo, sense més, doncs, insisteixo en donar-vos les gràcies en nom de la Fundació i en nom del Pedro, i us passo al Gerai. Creieu que cal el micro? Allà al fons ens escolta. Sí? És que si no serà un lío inhumano, no? Passar-lo tota l'estona. Millor micro. Vale. Se m'escolta, eh? Ara se m'escolta massa i tot. Bueno, benvinguts i benvingudes totes a la presentació. Primer de tot, agrair les paraules d'en Josep Carles Rius, que, com bé diu, vam compartir moltes aventures al Catalunya Plural, i sens dubte, sense la Fundació i sense el Plural, i sense persones com en Joao, per exemple, no s'hagués pogut fer aquest llibre, no?, per l'aposta decidida que hi havia al voltant del tema de la venda ambulant, que, com intentarem veure en aquesta presentació, va molt més enllà d'un debat de venda sí, venda no, carrer sí, carrer no. I ja directament m'agradaria donar pas, presentar-vos a les persones que m'acompanyen. En Josep Carles parlava, no, d'aquesta doble funció d'autor i moderador, presentador a la taula. Estic aquí, o sigui, la feina ja està feta com a autor, llavors estic aquí com a moderador, simplement com a persona que ha pogut juntar en una taula a persones de perfils molt diferents, totes elles importants, i per tant insistiré en que l'objecte sigui el debat i no tant el llibre en si, que per sort doncs ja l'he acabat, ha estat un part molt dur, però l'he acabat i ja el podeu comprar, i per això està fet, no? O sigui, perquè hi hagi debat. Com ell comentava, aquest cap de setmana mateix hem tingut motius de debat, ho analitzarem en aquesta taula, però sense més passo a presentar els companys que hi ha aquí asseguts. L'Álvaro Porro, comissionat de Benestar Social de l'Ajuntament, si no m'equivoco, sempre m'equivoco. Economia Social. Desenvolupament Local i Consum. Desenvolupament Local i Consum. Això, que tot rigor en Gerai. La Sis Faller, un dels fundadors del Sindicat Popular de Venedors Ambulants. La Rosa Sánchez, activista i músic, membre de l'Espacio Inmigrante, Trasmamanta i tots els espais d'aquesta ciutat. L'Amin Batli, actual portaveu, un dels portaveus del Sindicat Popular de Venedors Ambulants. I la Laura Corell, que és advocada i membre d'Iridia, de Centre per la Defensa dels Drets Humans. Molt, molt complicat. I ara sí que, sense més, això serà un debat obert, vull dir que vagin demanant paraula a mesura que vulguin. No crec gaire la fórmula aquesta de que cada uno suelte su movida y luego ya reflexionamos, i intentarem deixar un espai final perquè hi hagin consultes i perquè el debat s'obri a tota la gent que ha vingut, que és molta, i us estic realment agraït, vull dir, flipo bastant que hi hagi tanta gent,
I començo per això mateix, no? O sigui, aquest mateix cap de setmana tornàvem a veure en un mitjà generalista de Barcelona, que s'ha dit a Barcelona, i per tant, amb l'experiència que això dona, no? O sigui, sabent el que passa a Barcelona amb la venda ambulant, veiem una altra portada d'alarma. No sé si tots l'heu vist, es tracta de la portada del periòdico, que parlava, no?, sobre... Bueno, venga. Performance, a la presentació. Que parlava... Hòstia, perdó, m'he oblidat. També havia de... volia donar les gràcies per això, estar les fotos posades, he fet un PowerPoint amb les fotos que hi ha al llibre. No, o sigui, hi ha moltíssimes persones a les que podria agrair en el llibre, però algunes d'elles, sens dubte, són els fotògrafs que hi han participat. La Sònia Calvo Carrió ha fet la foto de portada. I després, a l'interior, també hi ha fotos d'en Víctor Serri, de la pròpia Sònia, i també de l'Àngel García, que m'han cedit el seu treball, vull dir que són persones que porten molt de temps a Barcelona fent feina, i m'han cedit perquè quedi molt més maco el llibre i perquè no només hagi de recolzar les meves paraules, sinó que també pugui tenir testimoni gràfic. I ara sí, segueixo amb el fil. Estava explicant això, no? Tots, o més o menys totes, hem vist aquest cap de setmana la portada del periòdico, una portada en la que es relacionava el Tom Manta, en un moment sensible, no? Comencen la precampanya de municipals i de més, amb una cofradia islamista, no sé, una secta islamista, no sé, era molt complicat. Sens dubte, crec que la portada ha estat rebuda amb molta incredulitat per part dels moviments en defensa dels drets humans de la ciutat de Barcelona. Més que res, no perquè la informació sigui veraç o no, sinó, per l'alarmisme que genera, no? És tornar a tractar la Manta des del punt de vista d'associar-la a paraules que per això hi ha un sindicat que s'ha encarregat d'alguna manera de construir què significava la Manta i de més, però la tornem a associar a uns termes que semblaven del passat, no? Com màfia, en aquest cas també secta, que era una cosa que no havia sortit, bastant novedosa, i sobretot això, no? Que gairebé només consultava fons policials, que és una cosa que havent-hi un sindicat des de fa 3 anys era sorprenent. M'agradaria que comencéssiu comentant aquesta portada i perquè d'alguna manera és necessari, per això fa una mica de pena dir-ho després de tant de temps de treball en aquest llibre, però perquè és necessari un llibre així, però no un llibre així, sinó 500 més, perquè no se segueixin produint portades que sembla que ens portin directament una altra vegada 2014-2015, no? Quan no hi havia un sindicat, quan no hi havia uns moviments en defensa dels drets humans i dels manters. Qui vulgui llançar-se i comentar una mica la jugada mediàtica. Buenas tardes. Primero dar las gracias a Geray y a todas las personas que han dejado sus cosas para asistir a esta presentación de un libro muy importante, porque para mí es una herramienta, una más, otra más, para demostrar toda la, bueno, el mundo, ¿no?, en el que estamos viviendo ahora, toda la injusticia, todo el fenómeno de ¿cómo se llama?, la migración, ¿no?, en sí, todos los, digamos, el fenómeno migratorio, ¿no?, o como lo llaman. Lo importante de ese libro, antes de hablar del tema de la noticia del periódico, quería dejar claro la importancia de la vida mantera, ¿no? Porque esta portada habla de la vida mantera, ¿no? Habla de los manteros, aunque no tienen idea de los manteros, de los inmigrantes, de cómo vivimos, de cómo somos. Nosotros siempre estamos dispuestos a abrir nuestras puertas, a dialogar, a enseñar lo que nosotros sabemos y lo que creemos que si lo compartimos puede servir a la otra persona, ¿no? A la persona que está a nuestro lado. En este caso, la persona autóctona, los que están en este país donde nosotros somos, acogidos, digamos.
Entonces,